La candidatura d'Unitat Popular de Blanes, la CUP, va presentar un seguit de propostes sobre l'articulació urbanística dels espais verds del nostre municipi en els habituals punts de trobada que organitza de forma periòdica. Amb el títol d'Un Blanes per viure-hi, zones verdes, el debat estava estretament relacionat amb el Pla General d'Ordenació Urbanística Municipal, el POUM, que en el seu moment ja va ser objecte d'un altre punt de trobada organitzat per la CUP. L'acte celebrat a la Casa Saladrigues va servir perquè la candidatura d'Unitat Popular presentés un seguit de propostes sobre com gestionar els espais verds del nostre municipi. Nosaltres tenim un plantejament de que segurament s'haurien d'ordenar d'una altra manera, s'haurien d'aprofitar millor. Tenim moltes zones que no estan prou ben utilitzades i la proposta que volem plantejar és una mica utilitzar tot el que ja és preexistent per crear una mena d'anella verda que interconnecti les diferents zones verdes del municipi. La idea d'anella o faixa verda proposa connectar físicament les dues grans àrees verdes de Blanes, la Delta de la Tordera i Pinya de Rosa, aprofitant els espais forestals dels barris del nord del municipi, com ara Cala Guidó, Mas Borinot o Vall d'Olits. Es tractaria de plantejar vials verds i connectors com a unió i elements cohesionadors dels barris de Blanes. D'altra banda, tant Pinya de Rosa com l'illa de Blanes són dos espais que van centrar l'atenció del debat. Evidentment, hi ha zones verdes que per la seva importància segurament seran centrals en el projecte. Evidentment, hi ha la zona de Pinya de Rosa, que per tot l'historial que té i la lluita que hi ha al darrere és un tema molt important. La zona de l'illa de Blanes, que és un contenciós que no s'ha resolt mai, sempre hi ha hagut 1.000 projectes faraònics que no han acabat de satisfer mai, no n'hi ha hagut cap mai que ha tirat endavant, no s'ha escoltat mai quina era l'opinió popular sobre el tema. Aquestes dues zones segurament serien bastant centrals per al nostre projecte. A partir d'aquí, totes les zones i tota la resta de parts que hi ha al municipi formarien part d'aquesta anella verda interna que volem proposar. La CUP planteja, doncs, ampliar la proposta inicial del POUM pel que fa a zones verdes i el model de ciutat-parc que es defineix al Pla General, per tal de crear un recorregut natural a Blanes on la vegetació autòctona guanyi més presència a dins del municipi. Però en el centre del poble